La Unió Esportiva Porqueres ha deixat escapar 3 punts aquest diumenge passat i perden una oposició a la classificació. Els blancs i vermells van rebre a casa el Can Givert, un dels equips de la part alta de la classificació, i tot i plantar cara no van poder superar els gironins, que van sentenciar el partit ja abans d'acabar la primera part. El primer gol del partit arribava al minut 27 amb un xut de Gabriel Díaz. Els defenses del Porqueres van intentar aturar el jugador, però Díaz va aconseguir mantenir la pilota i colar-la a la porteria rival. Ni 10 minuts després, al minut 35, Famusa Sangares marcava el 0-2. Aquest resultat es va mantenir la resta del partit. La Unió Esportiva Porqueres arribava al partit després de 2 empats contra equips relativament més fàcils, ja que tant el Besalú, amb el que van empatar 2, com el Vilartagas, amb el que van empatar 0, són conjunts que estan per sota del Porqueres a la classificació. Per tant, els locals saltaven a la gespa sabent que trobarien un rival complicat que arribava al partit després d'haver guanyat per golejada en la jornada anterior. El cap de setmana vinent, la Unió Esportiva Porqueres jugarà la Garrotxa contra el Sant Jaume de Llierca, que va setè a la classificació, 6 punts per davant dels blancs i vermells.